Els veïns de Paterna i de la zona nord de València disposen des d'avui de d'una nova opció per a retirar de forma sostenible mobles electrodomèstics o enderrocs, i tot això de forma gratuïta. Es tracta de l'ecoparc públic de Paterna, el més gran de la zona, amb un solar de 5.000 metres quadrats i un total de 19 contenidors. Con este ecoparc, a banda que serà el de major capacitat de tota l'àrea metropolitana, està més o menys al mateix nivell i que el de bar adequat de València, tanquem el que seria poder donar servei a lo que és el primer gran cinturó de tota l'àrea metropolitana. Situat en la zona industrial tàctica, el nou ecoparc de Paterna ha comptat amb una inversió superior al mig milió d'euros. Tota una aposta per a retornar als ciutadans un servei gratuït que des de 2011 s'havia convertit de pagament. Eh, hoy pràcticament se cumplen 6 anys des que l'anterior govern del Partit Popular pues cerró el servei públic Público de, de coparque aquí en Paterna y hemos de decir que bueno una de las consecuencias es que de, durante ese tiempo simplemente el Ayuntamiento ha recogido más de 350.000 kilos de, de escombros con todo lo que esto supone pues eh, para el municipio y para y para el medio ambiente. Las instalaciones incorporan a mes una novedad que permitirá bonificar a los usuarios que porten es materiales gracias a la instalación de una báscula para el control de los descargues. Podrá identificar y podrá eh, eh, calcular millor les entrades de residus que fem així, i en aquestes dades es poden fer moltes coses, però una, pot ser la més important, és retornar en una manera, una manera de bonificació al ciutadà el seu esforç per vindre a l'ecoparc. I més enllà de l'ecoparc de Paterna, des de l'entitat metropolitana de tractament de residus ja s'ha anunciat el pròxim moviment, la creació del primer ecoparc mòbil que arribarà el pròxim 2018.